Estem supercontents de poder arribar a aquesta vintena edició. La veritat és que se'ns fa... Vull dir, que quan mirem en perspectiva, recordem aquella primera edició, l'any 2004, Banyoles va ser designada capital de la cultura catalana i es va decidir, doncs, a crear un festival fruit de moltes de les corals que hi havia a la ciutat, de moltes de les entitats, i vam decidir crear un festival dedicat a la veu. I la veritat és que 20 anys després el que podem dir, doncs, és que, evidentment, doncs, que sí que han canviat coses, però que l'essència d'aquell festival continua sent la mateixa, no? Un festival de ciutat on els escenaris estan repartits per tot l'espai i una mica amb espais idíl·lics de la nostra ciutat, com pot ser l'espai la muralla, el claustre del monestir, el mateix estany de Banyoles, amb preus assequibles. Podríem dir, doncs, que moltes de les activitats són gratuïtes, i l'entrada que és més cara, podríem dir-ho, doncs, és la d'Albert Pla and the Surprise Band, que estem parlant de 21 euros, i també el fet de servir de plataforma, no? Evidentment que tenim uns grans noms, com pot ser la d'aquest any de l'Albert Pla, els mateixos La Iaia, en Gorka Urbizu. Sí que hi ha alguns noms, però també hi ha moltes propostes, doncs, més desconegudes, i que volem que també servim de plataforma per mostrar a tots aquests artistes. Ens venia molt de gust això, pensar en aquestes edicions, pensar en algun dels artistes que han passat pel festival i tenir-los de nou amb nosaltres. Em ve el cas, per exemple, doncs, en Joan Garriga, Momi Maiga, el mateix Salvador Sobral, els Gramòfon. Evidentment, doncs, que hi ha alguns d'aquests noms que han passat per aquestes edicions, alguns amb projectes nous, amb projectes en solitari, com pot ser, doncs, l'Alba Carmona, doncs, que va estar amb nosaltres amb Les Migues i ara torna amb el seu projecte en solitari. Però, evidentment, també volem estar atents a tota l'escena actual de casa nostra i també de l'estat espanyol, amb propostes noves, i aquí, doncs, en trobem unes quantes, des de l'Osa, el mateix Gorka Urbizu, els Hip Horns, Brass Collective. La veritat és que hi ha moltes altres propostes. I l'altre fet característic que crec que és important destacar és aquestes sinergies, aquestes col·laboracions que hem anat teixint al llarg dels 20 anys, i que aquest any, doncs, queda més present que mai, amb col·laboracions, doncs, que van des del Taller de Músics de Barcelona, el Conservatori del Liceu, la Fira Mediterrània de Manresa, la FIM de Vilaseca o el mateix Festival Grec. El que fem és explicar en 3 dies la gran feina a nivell cultural que s'està fent al nostre poble durant tot l'any, no? I vinculem totes aquestes entitats, algunes d'elles culturals, doncs, com pot ser entitats o equipaments, com pot ser l'Escola Municipal de Música, l'Institut Brugolat amb el Batxillerat Artístic, la biblioteca, l'auditori. Una mica és això, no? Teixir a nivell cultural, però també social, perquè, doncs, intentem que el festival vagi més enllà d'unes actuacions relacionades amb la veu, que és el nostre fil conductor, i hi ha col·laboracions, doncs, des de Can Xapes, el Mas Casadevall, a La Fageda. Una mica pensar en una de les preguntes que ens fem sovint, no? Què passa més allà? Una vegada marxi el festival, què queda d'aquest festival al nostre poble, no? I això és una cosa que crec que és molt important, i que tenim molt en compte. I, evidentment, doncs, també totes aquestes activitats, o totes aquestes col·laboracions acaben fent, des d'exposicions, tallers, xerrades. Ara em ve al cap, per exemple, doncs, des de fa ja 7 o 8 anys tenim 15 il·lustradors que estan il·lustrant el festival, i després, doncs, es pot veure en una exposició. Totes aquestes coses, aquestes petites sumes de coses que fa que sigui un festival especial, diferent, singular. Moltes vegades, quan ens pregunten quin és el cap de cartell, no? Ens fa feliços veure que
que cadascú per ells és un cap de cartell diferent. No, no, per nosaltres és molt important explicar que no és el típic festival on hi ha uns grans noms amb una lletra molt gran i uns altres més petits. Està tothom a la mateix, al mateix nivell, i al final el que nosaltres intentem explicar són experiències amb artistes de molt diversos. Evidentment que la cloenda del festival amb en Salvador Sobral, acompanyat de la Magali Sare, de la Lucía Fumero, l'Eva Fernández, serà un dels moments més bonics del festival i dels 20 anys. L'actuació d'Albert Pla, que ja ens repeteix, i en un marc com el de l'Estany de Banyoles, el Club Natació Banyoles, també ens fa molt contents. Però la veritat és que no se'ns fa difícil destacar un nom, perquè hi ha moltes, moltes cosetes. El mateix Momi Maiga, un artista afincat a Salt, recentment doncs, acaba de guanyar uns Premis Alícia, l'artista emergent, i estarà participant al festival amb una preestrena, i dels quals nosaltres en som coproductors. Sí que és veritat que recordo els primers anys que decidíem crear com moltes etiquetes, com molts públics diversos, i al final, una mica al final, el que veiem és que la gent a poc a poc ha anat fent confiança a la nostra línia artística i s'hi sumen i participen d'alguna manera, i que hi ha propostes de tot tipus d'estils, que també era un dels grans objectius quan vam crear el festival, per tots els públics, i trobem des de beatbox a música a capella, a flamenc, a pop rock. Vull dir, realment hi ha molts estils, i una miqueta, doncs, això, veure que artistes també, o sigui, evidentment que el públic i que s'exhaureixen les entrades, però com la iaia, que ha decidit fer un retorn de només 3 concerts d'aquell disc d'On és la màgia de fa 10 anys, i que ho faci la primera actuació a la Fònica, una companyia local de Banyoles que ha participat en pràcticament totes les edicions del festival i que de nou hagi volgut restrenar aquell gran opereta que els va portar per mitja Europa i ho faci a la Fònica, també amb les entrades exaurides. La veritat és que ens fa molt feliços, i també, repeteixo, vincular el nostre entorn més immediat, també a nivell artístic, amb propostes doncs, com aquesta opereta. La gràfica ha anat sempre a càrrec de l'equip d'En Sèrio, una altra empresa de Banyoles doncs, que ha anat sempre associada al festival, i en aquesta ocasió el que hem volgut fer és una suma de les diferents gràfiques dels 19 anys que portem al festival, i és retalls de totes les gràfiques. En aquest cas, el Calleu, diria que era dels 5 primers anys, era la gràfica era l'eslògan dels 5 primers anys. Bueno, hem anat canviant una mica, hem anat utilitzant aquest recurs, el recurs del collage. De fet, també a partir d'aquí se'n fan algunes activitats paral·leles, i el resultat és aquest. És una suma de petits retalls, que al final és una mica el que és el festival, no? Aquesta suma de petistes, de petits records, de petites imatges, de petites actuacions que ens emportem nosaltres.